Amb seu a Dinamarca, Early Warning Europe té com a missió promoure l'emprenedoria i les segones oportunitats i combatre l'estigmatització del fracàs empresarial. L'organització ofereix assessorament gratuït, imparcial i confidencial a les empreses en dificultats. Asesoramos las empresas en crisis, les asistimos a tener una visión general, crear un plan de acción en una situación a veces caótica, desesperada, pero no hay que olvidar que detrás de cada empresa en crisis también hay un ser humano, una familia que tiene que tener una vida después. Amb l'objectiu principal de facilitar un canvi de mentalitat i propulsar el creixement de les pimes arreu d'Europa, l'empresa fomenta el treball en xarxa, l'intercanvi de coneixements a nivell europeu i l'establiment de mecanismes d'alerta ràpida per donar suport als emprenedors en dificultats. De fet, si una empresa en una situació delicada tanca en una fase inicial de la crisi, la intervenció pot ajudar a evitar un deute insalvable pel propietari, fomentant així les segones oportunitats.